Moltes gràcies. Bueno, bon dia a tothom. Em presento primer, sóc el Xavi, el dinamitzador TIC del Centre Penitenciari Mas d'Enric. Bueno, si m'ho permeteu, amb el permís dels meus companys i companyes, jo volia també agrair-vos aquestes paraules de la Núria i de l'Armand. Com a dinamitzadors, de vegades el nostre treball és difícil de veure i agraïm moltíssim aquestes paraules. També les 86 persones que estem connectades perquè demostra l'interès que es tenen per les TIC i, al cap i a la fi, pel nostre treball. Bé, només dir això. Jo seré la persona que moderarà la sessió d'avui. Està dividida en dos blocs. El primer bloc és videoconferències i el segon bloc és nous projectes. El segon bloc el presentarà la Marisa, una de les directores d'Andròmines. El primer bloc el moderaré jo. Quan acabem el primer bloc, hi haurà un torn de paraules per a fer preguntes que podeu anar fent pel xat. I ara dono pas a la Pia perquè tenen un problema al Centre Penitenciari de Joves i ja no dic res. Moltes gràcies. No sé si la Pia està per aquí. ¿O ha tenido algunos problemas? Estoy aquí. ¿Me escuchan? Sí, adelante. Vale. En nuestro caso, estamos... Ven un poco más acá, que se ve un poco mal. Vale. Vamos rápido porque nos cierran el módulo educativo y quería darle la palabra a él. Creo que es la persona que nos puede comentar de primera mano lo que significa hacer una videollamada dos veces al mes. Aquí en Jova se puede llamar cada 15 días y me parecía importante, como nos cierran el módulo y nos sacan a todos, que sobre todo pueda hablar él, ¿no? Que es, son los protagonistas, nosotros solo acompañamos procesos y bueno, acá se los presento. Muchas gracias. Hola, buenos días a todos y a todas. Explicaros la emoción de poder hablar y gracias a Dios podemos tener esta reunión para expresar nuestros sentimientos, que cuando podemos hablar con nuestras familias, y básicamente es una de las cosas que más fácil se te hacen en una prisión, porque puedes hablar con tu familiar ya que no piensas al entrar, ya que piensas que no puedes tener la libertad como la tenías antes, de estar en un domicilio y estar todos juntos, y tener la libertad de, en una cárcel, de expresar tus palabras a tus seres queridos, y ya que estás privado de libertad. Y la verdad es que eso nos los hace un poco difícil, pero la emoción es un amor que podemos expresar hasta a nuestros queridos y podemos hablar, por ejemplo, coloquialmente, porque en esa llamada es una emoción que si no, por mí, en mi caso, estaba con, no era tan difícil, porque yo estaba con mis familiares en cerca de ellos cuando estaba en libertad. Y en mi caso era un poco más fácil porque vivíamos juntos con mis padres. Y normalmente en el Centro Penitenciario de Jovas tenemos dos vis-a-vises, dos reuniones familiares de una hora y media, básicamente. Y aquí esas llamadas se hacen cada 15 días. Entonces, una semana sí, una semana no. Son dos jueves durante un mes. Y puedes expresar esos sentimientos que tú los deseas de ver a una persona que le quieres y decir todo lo que sientes, ¿sabes? Y básicamente es un encanto tener esta posibilidad, porque tú al entrar no te imaginas que puedes hacer esto, pero al entrar y te informan los compañeros dinamizadores, los educadores, pues es un agradecimiento a los que han creado esta sarsa. Otra cosa que quería deciros, que me he enrollado un poco, perdón, es que cuando nosotros tenemos el vis-a-vis con los familiares, es una cosa que podemos hablar como en emoción, como sientes
y la familia entra una presión, eso se hace un poco difícil. Pero con la Sarcha Omnia es algo más coloquialmente, como si ellos tienen que ir a recoger a los niños, eso te lo pueden contar. Como si tienen que ir a hacer una compra, eso te lo pueden contar. Si tienen que ir a jugar con los niños, esto lo pueden contar, porque es una forma coloquial y que hablas coloquialmente. Pero no un vis-a-vis, es un corto plazo que no puedes hablar esas cosas. No tienes la necesaria idea de hablar esas cosas, sino que es más como muy, muy, muy impactante, muy más, no sé cómo, no me sale esa emoción, es exprimirla, pero sí que me sale la emoción de exprimir la emoción cuando hablas con ellos. Es más tranquilo, después lo ves en tu casa y los ves, pues es un agradecimiento. Es decir, gracias a esta red de Sharsong y deciros un buen día a todos. Gracias. Gracias. Bueno, no sé, podemos seguir. Si alguien quiere hacer una pregunta, creo que no estaba pensado en hacer preguntas ahora. Nosotros no podremos seguir participando, al menos él, que tiene que volver al módulo. Yo seguiré conectada en 10 minutos. De acuerdo, gracias, Pía. Siguiendo con el impacto de las videoconferencias, familiares, avanza d'una pas a Brian Zhu, que han de marxar, deixem 5 minuts per a que una interna de Batràs doni la seva perspectiva, que sé que havia de parlar, si us sembla, i immediatament passem a Brian Zhu, perquè també tenim problemes de temps i han de marxar, llavors que 5 minuts, si us plau, Laia, la bibliotecària de Batràs, està amb una interna i tenia que dir alguna cosa. Hola, bon dia. Hola. Ara parlarà la Dària, que també ha fet videoconferències amb la família des d'aquí. Sí, buenos días a todos y quería explicar mis emociones y mi experiencia sobre de oportunidad a llamar a nuestra familia, además que mi familia está muy lejos y entonces es, hay mucha diferencia entre de los teléfonos, los teléfonos y videollamadas, porque cuando yo hacía primera vez, estaba haciendo una videollamada, mi madre se cambió entre de 2 días o 3 días, se cambió la cara, estaba más feliz y también más segura que yo estoy bien, que ella puede verme, y es de verdad es una experiencia bastante buena. Porque no hacías vis-a-vis, porque no podías ver, no, habíais visto. Sí, tampoco mi familia se puede entrar aquí, entrar en ese país y a verme mientras yo estoy aquí. Entonces, videollamadas para mí es una cosa muy importante. Muy bien, gracias. Gracias. Pueden seguir. Muy bien, gracias. Ya hemos acabado nosotras, ¿eh? Hola, bueno, us parlem des de Brian Zhu, és que no sabem si el Xavi ens ha desaparegut de pantalla, no sé si a vosaltres també. Esperem a que ens introdueixi o ens introduïm nosaltres. Hola, Montse.
Hola, hola. I hola, Elena. Introduïu-vos vosaltres. El Xavi també està dins d'un centre, potser algun problema tècnic de connexió, el que sigui. Endavant, des de Brians 1. Vale, bueno, pues nosaltres parlem des de Brians 1, estem amb tres internes i jo soc la dinamitzadora TIC, l'Helena, i estic en la bibliotecària Montse. I bueno, parlarem una mica de l'impacte aquest de les videoconferències amb agents externs, deixant una mica de banda les videotrucades familiars. Bueno, comentar-vos doncs, que nosaltres ens vam iniciar amb el tema de la videotrucada així més de caire terapèutic el dia 16 de novembre, que és el Dia Internacional de la Supervivent del Suïcidi. Vam fer una activitat terapèutica dins del programa en viu amb l'educador, amb el Lluís, i amb la psicòloga, la Carmen, on bueno, la presidenta de l'Associació de Supervivents del Suïcidi, la Cecília Borràs, i un acompanyant, doncs van interactuar amb nosaltres i amb algunes de les internes, i aquí en tenim una de les assistents. Hola, buenos días. Soy Sara Hayut. ¿Cómo fue en la actividad? Fue muy emocionante. Fue muy emocionante porque yo también tuve una experiencia que perdí una amiga que se suicidió. Nos emocionó mucho. También hablamos con la Cecilia, que también perdió un hijo. Escuchamos, o sea, aprendimos mucho de esos consejos y de lo que nos comentó, cómo sucedió su hijo. Y la verdad, a mí me fue muy bien ese día porque me desahogué, es que me acuerdo y me emociono porque, no sé. Y la verdad es, o sea, me gustó porque yo, es la primera vez que tengo impresión y si no fuera por el COVID no tendría esa oportunidad de tener videoconferencia con la directora de la Fundación de la Asociación de Supervivientes al Suicidio. Eso. Uh-huh. Y pues muy bien, qué perfecto. Vale. Bueno, la segona iniciativa que vam tenir a nivell de videoconferència va ser ara fa poquet, amb motiu de la Setmana de la Dona. Vam fer una videoxerrada amb motiu doncs, sobre l'aprovació de la llei de l'avortament a l'Argentina, i vam tenir un contacte va ser una videoxerrada amb Argentina, amb una periodista que es diu Lucía Chalacán, que és periodista que tenia un article publicat sobre Marea Verde, i després dues activistes, que són la Gabriela i la Ruth. Zurbrick. Vale, perdoneu, que se'ns ha anat la connexió un moment. Les dues internes que van participar d'aquesta videoxerrada amb l'Argentina les tenim aquí també, el que passa que no les veureu, només les sentireu. Us explicaran una mica doncs, bueno, com va anar. Hola, yo me llamo Brenda. Yo creo que ha sido un encuentro muy interesante y bueno, las nuevas tecnologías y la comunicación me parecen supremamente interesantes y más en el ámbito penitenciario. Nosotras hemos tenido la experiencia de videoconferencias con otros países, conexiones con personas que están trabajando quizás en la misma ruta que vamos nosotras. Y bueno, de todas formas hemos aprendido mucho. Yo creo que estamos renaciendo. Yo creo que esto es Brians 3.0. Yo creo que vamos avanzando. Alguien decía y visionaba el interés por las personas en las tecnologías y recalcaba mucho que dentro de la reinserción los internos al salir de aquí pudieran ver otras cosas, ¿no? Y hacer otras cosas. Pues sí, porque el mundo va tecnológicamente hablando, avanzando demasiado. Pero más allá, creo que todavía quedan cosas en el tintero porque no es solamente sentarse, buscar YouTube, hacer videoconferencias, sino que sea parte de nuestro trabajo, que puedas utilizarlo también como una herramienta que te permita laboralmente construirte como persona, avanzar mucho más allá, porque no solamente es el internet, una videoconferencia y todo lo que se puede aprender, sino que tenemos que abrirnos más y un poco abrir más el ámbito de trabajo para todas las personas que están privadas de la libertad. Muy bien, muchas gracias. Sí.
Sí, sí. Hola, buenos días. Me llamo Palani, soy sudamericana. Yo quería puntualizar el tema de las videollamadas familiares, ¿no? Yo creo que ha sido un plus de la palabra de conferencias familiares. Bueno, bueno, como quieras, sí, sí. Sí, sí, va. Si quieres, sí. Yo creo que ha sido un plus dentro de los centros porque, nada, hay muchos sentimientos encontrados. Antiguamente yo tenía que llamar a mi familia una vez a la semana o 3-4 veces al mes. Y no era como ellas me vieran, que vieran que estaba tranquila dentro de lo que cabe y nada. Sí, yo hago un aporte. Yo creo que ha sido una parte muy interesante porque tenemos que reconocer que tenemos un amplio historial de personas internas privadas de la libertad que son extranjeras. Entonces creo que ha sido un plus para sus familias, sus amigos y para volver a reencontrarse con su cultura y como con sus raíces, ¿no? Entonces en ese sentido ha sido bastante interesante. Yo creo que se le saca el mayor provecho. Hay mujeres con hijos, hay personas que tienen madres enfermas. O sea, entonces yo creo que en este sentido ha sido bastante beneficioso para la situación psicológica y social de nuestras compañeras. Muy bien. Bueno, després d'aquestes aportacions que, bueno, que han complementat la part de la videoconferència familiar, bueno, només comentar-vos que ahir, més que res pensant en les meves companyes bibliotecàries que també estan per aquí, ahir vam tenir el primer club de lectura que hem fet nosaltres a Brians 1, el primer club de lectura virtual, el vam fer amb els interns del mòdul 4, bueno, el vam fer sobre un llibre de bueno, La joven funcionaria de prisiones, de la Clàudia Girón, que ja havia estat en el centre penitenciari presencialment i aleshores, doncs bueno, es va oferir a fer-lo virtualment i bueno, ens ho vam passar molt bé i va ser tot un èxit. Ens va costar una mica també tecnològicament bueno, adaptar la biblioteca central a aquesta connexió, però bueno, només perquè sapigueu que, bueno, que es poden fer moltíssimes coses i que internet ens ha obert tot un món de possibilitats. Doncs jo crec que per part nostra ja està. Preguntes, que si tenen preguntar-nos a vegades. Sí, si teniu alguna pregunta, ara que estan aquí les noies que hauran de marxar, sí, doncs que aprofiteu per fer-les. Ah, el Ramiro, digue-li gràcies. Ramiro, gràcies. Bueno, moltes gràcies a l'Helena, a la Montse i a les internes per aquests testimonis. Bueno, com heu vist, jo també he tingut problemes amb el Zoom. Bueno, són coses del directe, són coses d'estar dins i bueno, no res, agrair-vos el temps, disculpeu aquests salts que anem fent, que tothom sabeu com funciona. Per tant, res. Ara donarem pas a Lledoners, però agrair-vos molt aquest testimoni. Bueno, doncs simplement això. Ara la bibliotecària de Lledoners, l'Antònia, el Fermín, perdoneu, el company dinamitzador i, si no m'equivoco, la Laia, també compartiran amb internes el testimoni de les videoconferències, tant a Lledoners com a Batràs. Si escolteu, i la Isabel, l'educadora de Lledoners, també. Sí, que m'ho fan. És que ja vaig una mica... Bueno, hola, bon dia. Se escolta bé ara? Sí, sí, se s'escolta bé. Vale. Vale. Bueno, des de Lledoners, primer, aquesta activitat la va liderar l'Antònia i l'educadora de cap de setmana, Isabel, que estarà connectada des de casa seva, que no podia venir aquí al centre. I ara explicaran una mica la gran experiència de poder connectar, de fer una activitat conjunta entre dos centres penitenciaris, entre interns i internes, i de veritat va ser una experiència molt bona. I també explicaran dos participants d'aquí de Lledoners, explicaran des de la seva veu no com ho van viure ells com a participants, no com nosaltres, que a vegades des de la part tècnica millor podem tenir unes expectatives o pensar que una activitat funcionarà d'una manera o d'una altra, però al final realment és quan parlen els que participen, com han viscut, quan saben
si anem pel bon camí o no. Ho deixo la paraula amb l'Antònia, que us explica ben bé de què va anar aquesta activitat. Merci, Fermín. No, jo solament comentar que, com segurament molts de vosaltres, dins dels contexts de la pandèmia mundial, vam veure molt afectat la nostra feina. Llavors, a partir d'ahir vam buscar eines que es poguessin ajudar a desenvolupar-la i a les videoconferències va ser una gran oportunitat. Dins d'això vam apostar per fer les segones jornades d'erradicació de violència de gènere del centre mitjançant videoconferències i, a més de poder realitzar-les, ens va donar la possibilitat de fer noves activitats que abans eren impensables, com és el fet de treballar conjuntament dos centres penitenciaris. Si això la meva companya Isabel us explicarà més concretament el projecte a la trobada que van tenir a Barràs i després donarem pas als companys. Merci. Hola a tots i totes. La idea és aquesta una mica. Veig cares molt conegudes de fa molts anys i em fa il·lusió veure-us. La idea és això, no? És justament l'oportunitat que ens ha donat la pandèmia és obrir un espai d'intercanvi i crec que és molt saludable que hi hagi un intercanvi horitzontal i això ho hem de fomentar molt. Ells es motiven molt més i en aquest projecte que la idea és això, és que ens enganxéssim a un projecte ja preexistent, que és a través de la Fundació Sur, que treballa a Barràs fa molts anys, des de supervivents de violència de gènere. Vam pensar que fer un intercanvi també ajudaria a reforçar molts aspectes i empoderar a les dones que estan treballant tots aquests aspectes. I també motivar els interns per treballar en aspectes més igualitaris. La idea, si més no, és que tant des de Batràs, Fundació Surt i el Centre Penitenciari de Lledoners continuem en aquesta línia i acordem una sèrie de temàtiques per anar-les treballant. Vam fer un abordatge sobre una temàtica concreta i penso que l'experiència va ser molt bona, no? I la idea és això, fer espais igualitaris entre homes i dones i en aquesta horitzontalitat. I si un cas ja passo la veu als companys que estan aquí, perquè crec que són els autèntics protagonistes de l'experiència. Gràcies. Gràcies, Isabel. Doncs ara podríem amb la Laia, no? Que compartien aquest punt amb Batràs, amb dues internes, si no m'equivoco, Laia. Sí, aquí tinc amb mi a l'Anna i la Kathleen, que van participar de l'activitat del taller de la Fundació Sur, que era la prevenció en violència de gènere, i aleshores van participar també amb el debat amb Lledoners. També voldria dir que no està aquí la Cecília, la psicòloga que portava l'activitat, perquè ho hem pogut organitzar, ho hem organitzat tot molt ràpid, com en pocs dies de temps, no ens ha donat temps no podia estar perquè l'hem avisat una mica tard. Però elles són, realment les protagonistes són les internes que van participar. Què voleu explicar en aquest llibre? Buenos días. Bueno, la experiencia de hacer este debate por medio de las TICs ha sido una experiencia buena, o sea, positiva. Nos hemos compaginado muy bien. En sí lo que se hizo en el debate era más el tratar un cierto tema y tener los dos puntos y poderles también explicar como a los chicos desde la perspectiva de una mujer. Las situaciones y también ellos explicarnos desde su perspectiva cómo podrían ver, o sea, había dos puntos y era muy interesante. Kathleen, ¿tú quieres decir algo? Y que fue muy interesante porque ese encuentro en teoría tenía que ser impersonal, en físico, pero como por la pandemia, por el COVID, todo eso no se podría realizar y la tecnología ayudó mucho, muchísimo. Fue muy interesante poder
tener este encuentro con los chicos a través de la tecnología, sí, a través de la videoconferencia. En verdad que nos ayudó muchísimo. Al final del curso, poder escuchar la opinión de ellos, debater con ellos, en verdad que fue una experiencia muy, muy interesante. Sí, perquè de fet l'última activitat que vam tenir així de celebrar amb gent de fora, aquí a Dones, va ser el 8 de març de l'any passat, que van venir el grup de teatre de Lledoners, aquí al Centre Fonògraf de Teatre. Ja, sí, ja havíem començat a fer aquestes col·laboracions, però bueno, es va quedar tot tallat i la veritat és que poder fer servir aquestes plataformes des de dins del centre... Sí. És, sempre comentàvem abans que sempre preferim, evidentment, la presencialitat. Eh? Vull dir, tots, sí. Tots tenim moltes ganes d'estar amb gent. Sí. Però, bueno, tenir aquesta oportunitat està molt bé. I jo també trobo ara que les internes i els interns puguin participar d'aquestes jornades que fem, que si no, no podrien, elles no sabrien què fem aquestes jornades, ni veurien com les organitzem. Doncs també em sembla important, no? Estem compartint més la feina amb elles i amb ells, que si només podien sortir és que podien fer programar d'alguna vegada les jornades. Però així estem compartint més coses també. Gràcies. Gràcies a totes tres. Bueno, com veieu, les videoconferències han canviat moltes coses aquí dins. Bueno, jo abans de passar el torn de paraula volia donar la paraula al Julio, que era la persona que havia d'encarregar-se d'iniciar, diguéssim, aquest bloc, però que per logístics no ha pogut ser. Per tant, ara té un parell de minutets. Julio, endavant. Bon dia. Bueno, moltes gràcies a tot el que ha passat, no? Perquè jo havia d'inaugurar per aquesta de... introduir després del secretari i la directora i, bueno, ha passat el que ha passat. Però, bueno, d'entrada, el secretari i la directora han situat molt bé el tema, han dit pràcticament moltes de les coses que jo havia de dir i altres coses que jo volia dir o volia introduir ja estan dites pràcticament, no? Jo penso que el més important és el que ha passat, no? Que hem vist, i la Laia ho assenyalava fa un moment, hem vist com les videoconferències estan possibilitant una cosa que era impensable fa un any. I, bueno, allò és la pandèmia. La pandèmia està produint canvis molt importants i no només hem de mirar la part negativa, hem de lluitar perquè la part negativa no ens afecti i no afecti la vida de les persones. Hem de ser cada vegada més solidaris, però també ens hem d'aprofitar, no, de lo que tenim. I les TIC són una gran eina que tenim, no? Una gran eina que ja s'ha dit, el departament, la secretaria aposten i l'aposten com una eina de reinserció i que serveix tant durant el temps que les persones se troben a la presó com hem de pensar també que han de servir després, no? I per tothom, per tot el conjunt que formem aquesta comunitat que són les presons, tant les persones que treballen com les persones que han d'estar temporalment a la presó, ens han de servir per aquestes coses. No? I bueno, el que és entusiasmant i el que és interessant és veure com un element que ha començat primer com una utilitat humana, com deia el secretari, no? I que hem vist els vostres testimonis, de la comunicació i el contacte amb la família s'han anat convertint en aspectes molt, molt diversificats, no? Que són el poder intercanviar amb la societat d'una manera que abans estava molt més limitada. No? Allò, bueno, jo penso que és aprofitar els recursos que tenim. Els recursos són els Unòmnia i Puntic. Nosaltres sempre agraïm, no, aquesta incorporació de FAME més de 20 anys en aquestes xarxes i l'ajuda que sempre ens donen, però també els professionals, no? Els professionals que tenim, els companys i les companyes que treballeu a presons, sou el que poseu tot de la vostra part perquè això sigui possible i, evidentment, també les persones que estan als centres, no? Aquestes ganes de participar, de col·laborar i d'aprofitar tot allò que s'ofereix. No? I bueno, una menció que jo volia fer també és Andròmines. Portem molts anys treballant amb Andròmines i
bueno, entre altres projectes que tenim, és el projecte de reciclatge i de l'aportació de més equipaments als centres que complementen, evidentment, tot el que es fa a través dels UNOMIA, allò que és molt important, i també la participació d'Andròmines en el projecte europeu que ara ens contarà Marisa. Sense deixar de banda i de comentar també que les TIC tenen tota una altra cara que nosaltres moltes vegades les hem inclòs en les nostres jornades, que són les escoles i el CIDE, no? Aquí estan presents companyes i companys que treballen al Centre de Formació de Persones Adultes del Centre i també del CIDE, i jo penso que tothom formem part d'aquesta part de la comunitat que diem les TIC a persones. I bé, bueno, jo dono pas ja, és un breu resum de les paraules que jo havia de dir. Moltes gràcies, Xavi, per la conducció que estàs fent de la jornada i a les companyes del CEFE i del programa Compartim, que per nosaltres també són un punt de suport i de recolzament molt important. Gràcies. Moltes gràcies, Julio. I disculpeu, ja veieu que anem aquí improvisant una mica. Com per exemple ara que jo he donat pas a Batràs perquè parlessin la Laia i dues internes i no han pogut parlar els dos interns de Lledoners, que ara els estic veient i m'han comentat que volien parlar, òbviament. Per tant, si ells volen, endavant. No sé si se m'escolta. Sí, vols hablar? Sí. Buenos días. Hola, buenos días. Buenos días, mi nombre es Alberto, soy interno aquí del módulo 7 de Lledoners. ¿Qué les digo? Esta experiencia de estar trabajando con estas herramientas tecnológicas es una realidad en el mundo actual, ¿no? Esta cada día se van a estar avanzando y se van a estar utilizando mucho más que este tiempo de pandemia permitió que se empezara a usar de una forma masiva, no solamente en los centros penitenciarios, sino a nivel nacional o global también, ¿no? Eso abarata costos, eso acerca también a la gente, a pesar de, y se está viendo una forma diferente de trabajar, que es el teletrabajo, ¿verdad? ¿Cómo lo utilizamos aquí nosotros? Nosotros tenemos dos tipos de comunicación, que uno es videoconferencia, por medio de, me imagino que están trabajando con el Skype aquí, o también con una videollamada utilizando Skype, utilizando el WhatsApp para tener comunicación con nuestras familias, ¿verdad? El año pasado, como en pandemia, pues en dos o tres ocasiones tuve la oportunidad de estar trabajando en videoconferencia con mi abogada, a mi juicio, e igualmente esas videollamadas para estar teniendo esa comunicación con mi familia que no vive aquí en el país. ¿Qué les digo? También el año pasado tuvimos la oportunidad de tener esa videoconferencia con Interna de Barras, que fue un debate fabuloso, donde se dieron un marco de opiniones de una u otra parte. Fue una experiencia engrandecedora y que pues, me gustaría nuevamente volver a tener una nueva oportunidad para poder debatir de esta u otra forma. Pero se llegaba a acuerdos, se hablaba con ellas, hubo bastante tolerancia. Me gustó mucho también el momento en que la monitora estaba dando el paso a una u otra persona, a pesar de que estábamos cada uno detrás de una pantalla, pero se manejaron los tiempos exactos e igualmente el debate fue un éxito total el año pasado. Agradezco mucho y por esa oportunidad que me dan y bueno. Tengamos en mente esta es la forma en que seguramente en un futuro tendremos que estarnos comunicando. Muchas gracias. Bien, ¿me oye? ¿Me ve? ¿Me todo? Hola, buenos días. Me llamo Raúl. No. Sí, sí, se oye bien. Me llamo Raúl. Vale. Buenos días a todos. Me llamo Raúl de Lledoners y también participé en la multiconferencia con Barras en el tema de violencia de género. Mi experiencia personal pues, fue muy, muy enriquecedora. Me dejó bastante sorprendido, porque en un principio sí que es cierto que te ves ante una pantalla y es un poquito frío, ¿no? Pero sí que conforme vas entrando en tema, sí que te llegas a olvidar hasta del micro.
¿sabes? Al fin entramos en un debate muy curioso, enriquecedor y que vamos, y que al final o avanzamos o quedamos obsoletos. El mundo está cambiando, todo está avanzando, y el que no avance con el mundo, pues ahí se queda, ¿no? Entonces eso está a la orden del día hoy en día, tanto en la calle como... Lo que sí que veo que es triste, que esto haya nacido a través de una pandemia, cuando esto ya existía, señores. ¿Por qué nos tienen que poner? Esto ha sido un instinto de supervivencia total. Total, porque... ¿Y si no es la pandemia, no estamos aquí conectados? No, me parece que nos estamos quedando atrás, ¿eh? No sé cómo lo ven, pero si tiene que venir una pandemia para utilizar estos métodos, que yo en la calle ya los utilizaba y en Mercadona ya los utilizaba, que hace años, me quedo un poco sorprendido. Yo he estado en otras condenas, en otros años, cuando no había tele, oye, y allí no había tele, no había, y cuando salías te quedabas con un perrito, te quedabas parado. Son cosas, una tele hoy en día es normal. Esto tiene que ser normal también. Pero no solo para multitud de actividades que se pueden hacer. ¿Sabes? El diálogo, el acercamiento a la calle, eso no se puede perder. Independientemente sea familiar o no, para la gente que no es de aquí, que no tiene comunicación, pues mucho mejor. Pero de cara ya hablando solo de actividades, no hay otra manera. Es que no hay otra manera. Por lo tanto, os animo totalmente a que... Es un método, vamos, que de emociones, de diálogo, de todo. Es hacer una continuación estando en prisión, porque al fin y al cabo tú tienes que mantenerte en prisión. Vas a volver a salir. Esto es una estancia, ¿no? Es un... Entonces tienes que evolucionar. O evolucionas o saldrás, y por muchos estudios que tengas, es que al final es un analfabeto. No sabes usar un ordenador o una multiconferencia o una videollamada. Por lo tanto, yo creo que hay que avanzar con el mundo. El mundo lo hace rápido. Desgraciadamente, por la pandemia, estamos aquí. A mí me hubiera gustado... Yo, antes de la pandemia, yo no conocía esto. No tengo nada más que decir. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias. Sí, la verdad que es un debate con todas las reflexiones que nos han brindado, ¿no? Que nos han dicho. Aquests interns i sí, a partir de la pandèmia ha sortit tot el tema de videoconferències que facilita molt, no només això, sinó jo tinc companys, ara ja parlo d'una experiència personal, que justament és el company de Lledoners que fa temes d'escacs online, per exemple, no, amb d'altres centres penitenciaris, que abans potser no es podia realitzar. No? Llavors, bueno, és tot un debat, la veritat que sí, no, crec que no acabaríem aquí, però bueno. Llavors, simplement per tancar el primer bloc, us demanem que les persones que vulgueu realitzar preguntes o bé les feu a través del xat o ens obriu micro i ens ho comenteu. Bueno, pel que veig, ningú s'anima o ha quedat tot claríssim? Vale, aquí tenim una primera pregunta que ens comenta quina és la reivindicació prioritària en relació a la tecnologia als centres. No sé exactament qui l'hauria de contestar o a qui va dirigida o... Vale, els dinamitzadors. A veure si algun dinamitzador, algun company o companya s'anima. El problema de la tecnologia no és algo de prisiones, la tecnologia i la tecnologia. Ahora, ¿qué medios tenemos aquí? Eso es lo que nos tenemos que preguntar. ¿Qué medios hay en los centros? ¿O qué supone esto? ¿Cómo podemos hacerlo? Porque medios veo poquitos. Vale, un segundito, primero contestamos la pregunta de Elena y luego seguimos con la tuya.
Vale, entonces, a ver si algún compañero o compañera dinamizado se anima a contestar la pregunta de la Elena, sisplau. Hola, mira, jo des de dones, per exemple, el que ens faltaria és més bona connectivitat. Per què? Ara tenim la puerconòmia, tenim ordinadors a la biblioteca, tenim ordinadors a les aules de l'escola, de centre de formació d'adults, tenim ordinadors en una aula d'ofimàtica del CIRE i a tots aquests llocs arriba internet, que és fantàstic. Però quan estem tots amb tots els ordinadors, doncs comencen a anar lents, no funciona, no? Una mica falla la connectivitat moltes vegades, l'ample de banda. I després també el maquinari que tenim a la biblioteca, per exemple, doncs és bastant antic i no tenim ningú que ens faci el manteniment. Ho fem entre un educador i jo, que soc la bibliotecària, amb el que sabem, anem fent. Així com els punòmies tenen els dinamitzadors, que en saben que aquí a dones no en tenim de dinamitzador, ho fem nosaltres també, doncs ho fem amb els coneixements que tenim, perquè ens agrada i ja està. Però això, més faria falta potser més suport de manteniment. D'acord, gràcies, Laia. Sí, jo com a dinamitzador, en aquest cas del Centre Penitenciari Mas d'Enric, també la maquinària, sobretot de dintre dels mòduls, el que se'n diu ciberaules, que estem en procés de renovació des d'Andròmines. Ara estem justament en procés de renovació. Crec que a Lledoners i a Puig de les Basses també, si no m'equivoco, els meus companys crec que també estan amb això. I, bueno, jo et diria, contestant a la pregunta, que seria això, la maquinària dintre de les ciberaules sí que poden sortir al punt òmnia, però molts cops, si entres al mòdul, hi ha coses molt, molt, molt velles o simplement hi ha algunes ciberaules que no tenen res. Però bé, això ja és un altre debat. Jo volia fer... Sí, Fermín, me sembla que volies contestar alguna cosa més. Sí, dic que jo volia fer una aportació, una mica responent o obrir, no sé si un nou meló, bueno, una reflexió, més que respondre. A veure, la realitat en cada centre és una, és diferent, també dels anys que té el centre, això ja ho coneixem tots. També hem de veure que sí que hem aconseguit avançar en el que és el tema de la connexió a internet. A poc a poc anem lliurant i anem, que això és la base. I bé, bueno, a partir d'aquí, bueno, sobran mil coses que podem fer. Bueno, avui presentarem l'Anna Quatre Camins, ja presentarà la part de robòtica, que és molt, molt interessant. També s'està treballant, també sé que per intentar introduir el tema de la impressió 3D, encara que sembli una mica complicat dins d'un centre penitenciari també, és possible i en el futur, amb el Julià havíem parlat alguna vegada, farem ja amb la Marisa també d'Andròmines, amb la Núria. Això serà un altre projecte que obrirem molt més endavant. I bueno, després us explicaré també l'experiència de part de realitat virtual, que amb la pandèmia va quedar parada, quan ja estàvem treballant, però bueno, després us explicaré. I una mica, a veure, l'Antoni també ha tingut aquests dies una mica de debat a partir de les jornades de la biblioteca com a punt, com és dinamitzador, també que ja deixa de ser una biblioteca com a tal, llavors també ha d'incloure les noves tecnologies, bueno, que ja, a part dels ordinadors. O sigui, aquí podríem fer unes altres jornades, un debat, i podríem estar tot el dia parlant, però a mi era més que respondre una reflexió. D'acord, gràcies, Fermín. Jo sé que els teus dos interns comentaven alguna cosa de la tecnologia? Però no sé si... ¿Puedo agregar una cosa? Por supuesto.
Vale, creo que también es interesante que cuando trabajamos con tecnologías, de lo que venimos hablando también desde un trabajo más horizontal, cooperativo, ¿no? Y en red. Y yo creo que eso se tiene que entender también en la manera de trabajar con otros sectores dentro del mismo centro, ¿no? Poder trabajar interdisciplinariamente en red con educadores, psicólogos o, bueno, cualquier persona que esté interesada en trabajar en un proyecto más interdisciplinar. También creo que es interesante esta visión y en red, que también plantea la misma forma de trabajar en Yaya, ¿no? Eso. Gracias, Pía. Sí, también la Celia ens pregunta si s'ha plantejat el tema de fer videotrucades grupals. Jo no sé qui ho hauria de contestar. Si vols, comento un momentet. O sigui, nosaltres quan aquí hi havia una intervenció de company d'Andorra que ens parla de, bueno, abans de respondre, del centre princesa de la Comèdia, el francès, dient que, bueno, que Andorra fa temps que se fan servir les videoconferències per comunicar amb les famílies de persones que no tenen visita, no? I, bueno, jo penso que aquí nosaltres, bueno, el que s'havia dit, no? Possiblement fa molt de temps que s'havien haver començat les videoconferències, no? La pandèmia és l'oportunitat i hem d'aprofitar l'oportunitat, no? I jo penso que inicialment les videoconferències se van pensar com un substitut del no? Ja ho van explicar els companys abans, no? I de la seva experiència, les van deixar sense poder comunicar a les famílies, el secretari ho deia, no? L'opció per la salut, no? I es va posar per poder comunicar. Aleshores, aquest començament ha donat tot allò que tenim ara, no? Que estem fent moltes coses que no estaven previstes originalment. Aleshores, per què no, no? Comunicacions amb les famílies, per què no la participació en una festa familiar, per què no? Per què no es pot fer tot allò, no? I simplement, clar, si nosaltres mirem el món del punt de vista restrictiu del reglament, és una restricció, però el reglament és ampli. El reglament parla de reinserció, no? I penso que no tenen per què haver problemes de seguretat si ho fem servir en coses que són de punt de vista social, de punt de vista humà, possible, no? O sigui, per mi sempre he pensat que les TIC són per obrir, no per tancar, no? Sí, gràcies, Julio. Sí, el company d'Andorra d'això, des de Mas d'Enric, l'Eulàlia ens deia també que la connexió no és la desitjable, això puc donar fe. I no sé si tenim alguna pregunta més. Jo sé que els dos interns que estaven a Lledoners volien parlar abans, que jo els he tallat una mica. Hola, perdó. Hola. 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 Mira, soc David de Brians 2, dinamitzador, i volia fer una pinzellada sobre el tema de si es fa en grupals, no? En subgrupals, en famílies i tal. Tenim una proposta des de Brians 2 d'un professional d'allà, que tinc una reunió la setmana que ve, sobre si poder fer dels interns que són pares, poder fer unes connexions entre setmana per veure la família, els nens, però grupar, o sigui, agrupar diferents pares i diferents famílies. I és una cosa que s'està treballant i espero que arribi a bon port. Era solament comentar-ho. Gràcies. Perfecte. Perfecte, gràcies, David. Vinga. La Laia també ens volia dir alguna cosa. Hola, sí, la Kelly nos volia explicar també sobre les videoconferències. Hola. Sí, quería explicar que sí es posible tener una videoconferencia en grupal. Por ejemplo, yo tengo toda mi familia en Brasil, pero también tengo familia en Estados Unidos. Y yo puedo hablar con todos a la vez porque yo tengo un usuario que me da un momento, yo digo a qué hora voy a estar online y ellos se conectan y se quedan esperándome. Y cuando conecto, estamos todos juntos. Hablando a la vez. Y sí, es posible. Gracias. Yo creo que quedó claro. Gracias. Sí, es el que comentaba el Julio abans, ¿no?
I des de Lledoners també em demanen pas. Aviam si ara... Els dos interns, no sé si estan amb el Fermín. ¿Querían hablar? Sí. Yo lanzo una pregunta. Estamos hablando de medios y al final todo esto es material de medios, de la red, de mejorar, de poder hacer. Pero mi pregunta es, cuando este COVID, porque se controlará, esté controlado como en su día la gripe, ¿dónde van a estar las videoconferencias? ¿Se van a quedar? ¿O ya no vamos a hablar más? Me parece que no es un tema de material esto. Esto es un tema de interiorizar. ¿Me he explicado? Porque ahora hablamos por la situación, muy bien. Y cuando se acabe la situación, ¿qué hacemos? Cada uno va vis-a-vis, el que no tiene no va. Vienen a comunicar, sales, y no vienen, no vas, y no hablas solo por una gabina, o va a continuar, o va a quedar. Eso es lo que realmente tenemos, porque lo demás son medios, es material. Tener un micro, tener una cámara, tener un mejor aparato, un mejor ordenador. Pero ¿realmente esto va a quedar? ¿O estamos hablando por la situación? Yo no sé si soy el más adecuado para responderte eso, porque soy un dinamizador, pero para mí... La constancia que yo tengo es que se viene para quedar, pero igual las autoridades te lo dirán mejor. Bueno, muy rápido. Raúl, ¿no? Yo creo que el tema de por qué no hubo videoconferencias antes era porque no se podía resolver el tema de cómo se hacían, ¿no? Entonces se pensaba en un sistema muy, muy sofisticado, muy complicado. Y la pandemia lo que hizo fue simplificar. Nosotros usamos de entrada para conectarnos el Jitsi, ¿no? Un programa que es un programa libre y que permite conectarse muy fácilmente con ordenadores o con móviles. Entonces cuando descubrimos eso, cuando se descubrió eso, dijimos, bueno, claro, era mucho más simple que el problema que nos habíamos planteado, que nos habíamos planteado un problema de dónde iban las familias a comunicar o de qué manera, ¿no? O sea, las TIC avanzan por fuera y avanzan por dentro. Y pienso que en este momento nadie piensa en eliminar las videoconferencias el día que la pandemia se llega. Es como pensar en, bueno, eliminaríamos las llamadas telefónicas, ¿no? Yo pienso que ya llegaron para quedarse y lo que hay que hacer es buscar unos procedimientos para normalizarlas más, ¿no? Y abrirlas más, como decíamos antes. Gracias, Julio. También demana de paz la Núria del Centro Penitenciario de Dones. No sé si volia de preguntar alguna cosa. Sí, bueno, era una mica... Jo també pensava com ell, que igual no es quedaria. Em penso que ha vingut per quedar-se. Pensa que aquí les hem fet servir a nivell de formació. Jo et parlaré de les alumnes que estan fent estudis a distància, sobretot la part d'FP, necessiten la videoconferència. La setmana passada vam fer videoconferència amb profes. Jo crec que això ja es queda i ha de ser així, perquè és que tot va cap a aquest camí. Fins i tot la gent que està estudiant ho necessita. Hem fet exàmens, ens vam tancar al centre perquè hi havia Covid, es van poder examinar les noies perquè existia la videoconferència. Vam poder pujar un portàtil, vam poder examinar, jo les vigilava a través del Jitsi. Vull dir que és que gràcies a això s'han fet moltes coses. I per la part que respecta al tema formatiu, és superimportant, no podem anar enrere mai. Ha costat molt, jo porto molts anys. I arribar a aquest punt, ni m'ho imaginava fa 5 anys, ja no et diré més. Jo crec que anem pel bon camí. Sí que és veritat que els equipaments, però tot això millorarà. Jo en aquest sentit soc molt positiva, penso que ha vingut per quedar-se i que les farem servir moltíssim i que això ajuda molt. No sé, tinc un parell d'alumnes per aquí que les he sentit parlar, pena que no es veuen. I elles saben l'important que és tot això de cara als profes que tenen, no hi ha entre la presó, fora, pel que respecta als estudis a distància. D'acord, gràcies, Núria. També em passen una pregunta dient, un segonet perquè en tinc massa, si les videoconferències també no només per a una qüestió de famílies, sinó d'interacció social, com unes formacions amb entitats i tot plegat. M'ho demanen que ho contesti Julio, però jo posaré el meu granet d'arena.
Jo crec que ja es fa actualment. Almenys nosaltres com a dinamitzadors fem formacions aquí, a dintre, amb entitats de fora. I llavors jo sé que hi ha interns que també ho fan, com ha dit la Núria, sigui per formació, sigui per tema oci, com fan a Lledoners amb el tema dels escacs online, etc etc. Però bueno, Julio, si vols contestar això. Bueno, jo crec que vosaltres la podeu respondre millor que jo. No? Només, o sigui, nosaltres tenim un document fet per orientar justament usos de videoconferències en aquest tipus d'activitats, no? De el que s'està plantejant aquí en el chat, de col·laboració d'entitats, participació d'entitats en diferents coses, que poden ser formació, conferència, un concert, el que sigui, no? O un projecte de conjunt, no? Un taller o el que sigui, no? Però penso que vosaltres avui ja hem mostrat coses que s'estan fent i penso que podeu comentar més coses, no? Que les que jo pugui en la teoria, no? D'acord, gràcies, Julio. Sí, jo estic preparant una activitat que, per exemple, no es pot fer, que és una de les coses que potser a la connexió també ens referim amb això, no es pot fer en directe una videotrucada perquè es fa al teatre i no hi ha connexió, però en canvi sí que fem una videotrucada gravada i posteriorment se fan preguntes i tot plegat. Sí que és veritat que potser en directe li dona un què, però bueno, que tot i així les tecnologies aquestes actuals, jo per mi també han vingut per quedar-se i s'utilitzen no només per comunicació amb l'exterior o amb familiars, sinó per d'altres coses a nivell educatiu.